Llavors, la situació de la llengua i de l'ensenyament més que res a Catalunya Nord, grosso modo del punt de vista sociolingüístic, tenim actualment, segons les últimes enquestes que es van fer aquí, que diguem una meitat de la població diu que entén el català i entre un quart i una tercera part diu que és capaç de parlar mínimament correctament la llengua. El segon element interessant de saber és que ens trobem a Catalunya Nord, és a dir, a dintre del marc de l'estat francès amb el català, en una situació delicada i estem a un tombant de l'evolució del català. Els sociolingüistes diuen que estem dins una situació de substitució lingüística avançada, que vol dir que anem cap al precipici. I la il·lustració d'això és que, com la resta de llengües anomenades dites regionals a França, ens trobem a la llista de llengües en perill de desaparició, a la llista de l'UNESCO i de les llengües en perill en el món. Bé, això més o menys és la situació, l'aspecte més negatiu. L'aspecte positiu seria que, per sort, Catalunya Nord té un sud. I el fet de tenir un sud i un sud potent significa que el català no és en perill com poden ser altres llengües que no tenen un rerepaís, un sud tan potent i tan gran com és els països catalans. Això significa que, i ho diuen els darrers estudis sociolingüístics globals sobre el català, per exemple, és una de les llengües més potents a internet, és una de les 15a llengua més utilitzada a internet, en 10 anys ha guanyat 1,5 milió de parlants, vol dir que tot i la immigració, tot i la situació a vegades problemàtica, hi ha gent que no parlava en català que ara sí que parlen. Per tant, la dinàmica general global és positiva i això, evidentment, en un context europeu on hi ha cada cop més lligam, connexió, intercanvis, fluxos de tot tipus entre Catalunya Nord i el Sud, això significa que hi haurà un impacte necessàriament d'aquests elements positius i del punt de vista lingüístic al nord. Un element clau d'una participació en una recuperació, una inversió, en un treball d'inversió d'aquesta tendència negativa que hi ha, d'aquesta evolució negativa que hi ha a Catalunya Nord, és l'escola, és l'ensenyament. Aquí també, podríem dir, podem veure el Beira mig ple o mig buit. Mig ple perquè hi ha la possibilitat, a través de l'ensenyament bilingüe, des de la maternal fins a l'universitat, fins al BAC i després estudis a la universitat, de produir nous locutors que naturalment no es produeixen, no es formen, perquè les famílies, per la immensa majoria, han interromput la transmissió natural de la llengua. Això ho podem compensar d'una certa manera amb l'ensenyament bilingüe. El que passa és que hi ha a l'estat francès el marc reglamentari, els mitjans i la capacitat de desenvolupar aquest ensenyament. El problema és que, evidentment, les institucions no posen tots els mitjans que caldria per desenvolupar aquest ensenyament bilingüe que produeix locutors de veritat i segons com a vegades hi ha entrebancs. Els mateixos mitjans que se posen per altres coses, per els arts primitius, per la cultura africana o l'estudi del món àrab, no es posen per les llengües dites regionals aquí. Segona constatació, Catalunya Nord, si comparem amb altres zones comparables que tenen una llengua dita regional i on hi ha ensenyament bilingüe, és en retard, més aviat. En retard respecte al País Basc, on n'estem actualment a, grosso modo, un terç de la població infantil en edat escolar que segueix un ensenyament bilingüe. Quan dic bilingüe, és bilingüe paritari, immersió en basc, per exemple. A Alsàcia estem a l'entorn d'un 10% de la població en pocs anys, en 10 o 15 anys, que segueix un ensenyament en alemany alsacià, i a Còrsega, que també ha començat relativament tard, bastant més tard que nosaltres,
n'estan a entre 20 i 25% de mainatges que segueixen l'ensenyament dins la llengua del territori. Per tant, aquí estem una mica en retard, perquè si mirem les dades, a l'ensenyament primari, que és el més important, actualment estem a 7% de mainatges, entre 6 i 7% de mainatges que segueixen l'ensenyament en la llengua. Això va baixant relativament fort al secundari. En el secundari estem devem ser a 3 o 4% màxim de nins que segueixen l'ensenyament en la llengua en les classes en català. Això fa que la continuïtat no és pas ben bé assegurada. La continuïtat és pas ben bé assegurada, però l'important queda al nivell primari. Per què? Perquè una persona que ha après, un nin que ha après, que ha fet tota la seva escolaritat en català de la maternal fins al col·legi, en sap, és bilingüe, i per tant després podem considerar que és menys important, però hi ha esforços a fer i és una altra problemàtica per arribar realment a consolidar l'oferta d'ensenyament bilingüe al secundari. Per tant, estem en una situació a Catalunya Nord amb avantatges, amb atots, amb un sud, amb una demanda social comparat a d'altres regions també és important, una demanda social relativament forta, que les enquestes donen entre un 40 i un 50% de gent que és a favor de l'ensenyament bilingüe, i n'estem tot just a 7% en el primari. Per tant, això, tenim feina, i quan dic tenim és des de les famílies, les associacions, la gent de base i les institucions, però sabem que les institucions, si no se les empenyen pas una mica, avancen, hi ha més inèrcia. Finalment, el darrer punt, diguem, de la cadena seria l'ensenyament superior. Des dels anys 80 a l'universitat hi ha uns estudis de català d'ensenyament superior, llicenciatura, avui dia màsters i doctorat d'estudis catalans. Més o menys cada any hi ha uns 200 estudiants inscrits en tots els nivells d'ensenyament de català. Això vol dir que hi ha gent que se forma al nivell superior d'aprenentatge de la llengua, de civilització, etc. No n'hi ha prou. I si tinguéssim més estudiants en català, hi hauria més possibilitats de formar mestres, formar professors i, per tant, més a tots per desenvolupar l'ensenyament i el bilingüisme a l'ensenyament. Però la dinàmica global és, jo diria que positiva, amb frens, i amb entrebancs, i amb punts problemàtics que ens toca a tots de resoldre una mica a tots els nivells, des del ciutadà de base en la vida quotidiana fins a les institucions, siguin locals, siguin a nivell del Ministeri, per tirar endavant, desenvolupar, consolidar l'oferta d'ensenyament bilingüe realment a Catalunya Nord i respondre a les necessitats tant de les famílies com del país, que necessita encara que sigui del punt de vista estrictament econòmic i de relació amb veïns, un coneixement sòlid de la llengua dels veïns de l'estat de la vora.